Els més petits de la ciutat han estat uns dels primers en gaudir de les activitats de Sant Jordi. L'editorial Babulinka els va seure davant la llibreria Els Nou Rals per explicar-los alguns dels seus contes. Un nen es va menjar la paraula alegria. I què li va passar quan es va menjar la paraula alegria? Que tenia moltes ganes de riure. També la biblioteca s'ha volgut sumar a la festa amb una revetlla en què el cantautor local Javi Serrano ha musicat el poeta Miquel Martí i Pol. Entre el públic es trobava el regidor de Cultura, José Luis Atienza, que ha convidat els viladecanencs a celebrar la Diada llegint. Que comprin molts llibres i que després se'ls llegeixi, perquè la cultura al final depèn dels llibres que acabes de llegir, del que tu ets capaç d'empassar-te del que es publica i, per tant, Sant Jordi ha de ser un dia gran per Viladecans, però sobretot per la gent i els lectors i les lectores de Viladecans. Les activitats de Sant Jordi es concentren avui al barri antic i s'allargaran fins a la nit amb propostes per tothom.